Diputació de Barcelona. Bé, bon dia a tothom. Gràcies en nom de la Diputació de Barcelona, d'Espais Naturals, per haver vingut i acompanyar-nos en la presentació d'aquest projecte que bé, que em sembla que realment, ja ho hem dit des del diputat fins al Joan, des de l'Oficina de Cartografia, l'interès que pot tenir. És a dir, estem una mica al punt de partida, per tant, igual que el Joan, que farem una mica de ciència-ficció, en certa manera, de com ens sembla que podrem utilitzar aquest producte, aquest mapa, en el futur immediat i a mitjà termini, que estem convençuts de que serà una eina que serà molt útil per tothom. I en aquest sentit el que sí que volia fer és constatar, com havíem comentat moltes vegades, i també comentava abans el Joan, l'exemple que ha sigut de col·laboració entre un centre de recerca i una administració pública, no? I en el nostre cas, com això també ens ha servit per, en certa manera, un canvi de manera de funcionar en molts aspectes a dintre de l'oficina, i lligo amb la darrera diapositiva que ha passat el Joan dels agraïments, i li demano que em permeti fer un agraïment especial a la gent de la nostra oficina, perquè ha representat un canvi radical, és a dir, des de passar a treballar amb uns programes de CAT a treballar amb uns programes d'ArcGIS, de canviar conceptualment tant la naturalesa de la seva feina com els instruments amb els que treballaven dia a dia, i la veritat és que, més enllà de millores que segur que tots podem incorporar, crec que ha sigut un projecte molt reeixit, en el sentit que ens ha permès fer un salt qualitatiu i donar un valor afegit a la feina de la nostra oficina, que fins a aquest projecte segur que no era tan gran. Per tant, gràcies a tots per la vostra implicació, i segur que tindrem ocasió de continuar. El que volia centrar era una mica en extendre'm amb aquests apunts que ha fet el diputat Josep Mayoral al començament, de per què ens interessava a la Diputació de Barcelona aquest mapa, no? Perquè una Diputació provincial té aquestes incumbències, té aquest interès, té aquest neguit per conèixer dinàmiques territorials, com hem arribat fins aquí, que és el que s'està fent. Llavors, molt breument, m'agradaria fer una síntesi de com hem arribat on som, i que en gran part justifica que haguem posat en marxa aquest projecte conjuntament amb el CREAF. No m'estendré, una imatge més dels canvis territorials que hi ha hagut a la regió metropolitana durant, en aquest cas, els darrers 30 anys aproximadament. Simplement sabíeu que estava consolidat l'any 77 i tota la resta serien sols urbans consolidats, com una de les múltiples imatges que teníem fins ara de magnitud d'aquests canvis, d'aquests processos, i què es feien als anys 70 davant d'això, no? Davant d'aquests creixements que anaven enfilant-se per les serralades, que anaven ocupant les planes. Doncs, bueno, totes les administracions del món el que han fet és protegir espais singulars, no? Una mica la tàctica del no passaran, de posar una ratlla i dir salvem el que sigui, i per tant, en funció de l'imaginari de cada societat, doncs es protegien muntanyes, planes, aiguamolls, llocs que ens interessaven des d'un punt de vista museístic, de dir, com a mínim, davant d'una manca de projecte territorial, com a mínim salvem aquests espais, no? Que és en definitiva el que va posar en marxa la Diputació als anys 70, les persones que vam tenir la sort que es trobessin en aquell moment a la Diputació, i que en gran part són els pares de la xarxa de parcs actual, i que l'any 72 ja es va protegir Sant Llorenç, que l'any 77 es va protegir el Montseny, i que van ser, diguéssim, els impulsors d'aquella primera xarxa de parcs, que bàsicament recolzaven el cas de l'àrea d'espais naturals actual en els 4 grans parcs, no? Amb les 70.000 hectàrees que es van protegir en aquell moment, que serien el parc del Montnegre, el parc del Montseny, el parc de Sant Llorenç i el parc del Garraf, que conjuntament amb el parc de Collserola, que havia protegit el Patronat l'any 87, i conjuntament amb el parc natural de Montserrat per part de Presidència de la Generalitat de Catalunya, eren una mica les 6 peces, no? Les 6 pedres de toc, la columna vertebral d'aquest futur sistema d'espais protegits, que aquestes peces es van posar en marxa anys 70, 80, davant d'aquests canvis tan ràpids, i que en certa manera van portar en aquesta voluntat de salvar com a mínim aquelles zones més emblemàtiques de la regió metropolitana. Què va passar a partir d'aquí? Doncs que als anys 80, començaments dels 90, a partir de l'ecologia del paisatge, i formulat des de molts punts de vista, però que es va posar de manifest
la necessitat que aquests espais protegits no estiguessin aïllats, eren espais que si no tenien una mínima connectivitat, una continuïtat amb altres espais protegits, el seu futur estava molt en entredit de que poguessin acomplir els objectius de conservació que s'havien plantejat. El concepte de corredor, de connector ecològic, el concepte de passera, de stepping stone, de pedres de pas, la importància de que no ens quedéssim només en protegir aquestes peces clau dintre del nostre territori. En aquell cas també això va portar en certa manera a que hi hagués tota una onada d'espais protegits de revies dels 80 i durant la dècada dels 90 que el que volien en gran part era aquell projecte d'enllaçar al voltant de la regió metropolitana aquests espais cap a un continu i que no fossin tant espais aïllats enmig d'un territori molt hostil pels espais naturals. On ens trobem actualment? Doncs actualment el que ens trobem, i seguint també l'enfocament de l'ecologia del paisatge, és que en el Mediterrani no es tracta tant d'imaginar-nos uns espais més o menys naturals enllaçats per uns connectors, per uns rius, per unes tanques verdes, com pot ser un model holandès o pot ser un model alemany o pot ser un model en general anglosaxó, sinó que hem d'intentar interpretar el territori en el seu conjunt. Per tant, tindrem unes taques, unes tessel·les, que diem els ecòlegs del paisatge perquè ningú ens entengui, hem de fer servir argot, però no és més que una taca singular, que en aquest cas pot ser un espai més o menys natural amb uns valors de conservació. Identificarem també uns corredors vinculats molt sovint a la xarxa hidrogràfica, però el salt, com al seu moment el salt va ser passar de les taques a les xarxes, és tenir en compte el conjunt del territori. Per tant, hem d'analitzar què passa amb el que anomenem la matriu. La matriu seria la base, la matriu física, ecològica, sobre la qual s'inserten aquestes peces que fins ara havien sigut objecte del nostre interès. O som capaços de fer el salt i anar a interessar-nos pel conjunt del territori incorporant aquesta matriu, que pot ser agrícola, pot ser forestal, pot ser de matollar, etc., o difícilment assolirem els reptes de conservació que demana els processos tan intensos de transformació que s'estan produint. Per tant, anem a veure què passa amb aquesta matriu. Una de les primeres coses que va posar de manifest és que aquesta matriu, entesa com el territori en el qual s'emmarquen en aquest cas dos espais naturals, doncs si aquesta matriu és permeable, utilitzem aquest tema de permeabilitat, si els conreus, si els prats, si els matollars, si les zones més o menys urbanitzades, si les infraestructures són permeables, hi haurà una certa connectivitat entre aquests espais protegits. És a dir, al Mediterrani no tindrem tant la connectivitat a través d'una xarxa hidrogràfica que connecta o a través d'uns corredors lineals, sinó, en la major part dels espais, a través de que aquesta matriu sigui permeable, de que incidim sobre els usos i les activitats que es donen a aquesta matriu, de tal forma que siguin permeables als fluxos ecològics entre els espais. Què va passar? Que de mica en mica, a partir d'aquesta posada en valor de la matriu de l'ecologia del paisatge, ens vam adonar que la matriu no era només un espai més o menys permeable que permetia que els espais naturals tinguessin funcionalitat. Un estudi que ja vam fer l'any 2000 amb el CREAF, la col·laboració amb el CREAF veieu que ve de lluny, això simplement és un dels anàlisis que es va fer en la zona de connexió entre el Montseny, que és aquesta punta d'aquí, això és el Congost, i Sant Llorenç, això seria la punta de dalt de Monistrol de Calders, això seria Gallifa, això seria el Bertí, amb uns dels estudis que es van fer en el seu dia per veure quines opcions de planificació d'aquest espai hi havia. Aquests quadrats simplement indiquen que com més pujat és el color, més riquesa hi ha d'ocells nidificants. És a dir, riquesa de número d'espècies nidificants en cadascun d'aquests quadrats. Sembla realment que ens haguéssim dedicat a protegir les zones més pobres i que haguéssim deixat fora totes les zones amb més riquesa, en aquest cas d'un grup com és els ocells nidificants. Per què? Perquè fora dels espais protegits en aquell moment, als anys 90, tenim les zones agrícoles, tenim els ecotons de prat, de matollar, de bosc, que és on, en aquest cas, la riquesa ornitològica és màxima. Per tant, la matriu no és només una matriu subjacent que permetrà que la biodiversitat o que els processos ecològics es produeixin o no, sinó que en ella mateixa rauen gran part d'aquests processos, rau gran part de la pròpia biodiversitat. Podríem posar molts més exemples i durant els darrers anys cada vegada es parla més dels serveis ecosistèmics, és a dir, totes les funcions dels espais naturals de recolzament, d'abastament, de regulació, de tipus culturals, des del punt de vista més, diguéssim, utilitarista, de cara a permetre que el món, el territori segueixi sent amable per poder-hi viure, recau en el conjunt del territori. Una part recaurà en els espais protegits, però el conjunt d'aquests serveis ecosistèmics recau en tota la matriu, recau en tots els espais naturals.
Per tant, una mica mapificant aquests conceptes, vam passar d'unes àrees protegides, que podria ser el PEIN, per exemple, dels anys 90, a una xarxa dels anys començaments dels 2000, que podria ser la xarxa Natura 2000, a un mapa que vol identificar els valors que són inherents a totes i cadascuna de les peces d'aquest territori, que és el que us volia explicar ara. Si us hem convençut de que cal tenir en compte tot el territori, el primer que ens vam adonar és que sabíem poc d'aquest territori. Els espais protegits eren illes de planificació i de gestió, però també eren illes de coneixement. Sabíem molt del Montseny, sabíem molt de Sant Llorenç, sabíem molt bastant del Garraf, però a la que buscàvem cobertures que cobrissin el conjunt del territori hi havia molt poca, hi havia molt poca informació rigorosa, extensiva per tot el territori. Va ser el moment en què es va posar en marxa aquest projecte, que segur que ja us hem donat molt la vara amb ell, ja el coneixeu, i per tant tampoc m'entretindré molt, que és el Sitgell, que vol ser un sistema d'informació territorial del conjunt dels espais lliures de Barcelona, que s'organitza amb uns mòduls d'informació més vinculada al medi, amb un conjunt de cobertures clàssiques de geologia, flora, fauna, ecologia, etc., i uns mòduls més vinculats amb els usos que es donen sobre aquest territori, que neix també d'una iniciativa de l'àrea d'espais naturals, que va trobar de seguida la complicitat i l'impuls de l'àrea d'infraestructures, urbanisme, habitatge, en tots els aspectes de cartografia i SIC, amb els companys d'informàtica a través de l'àrea corresponent per poder muntar tota aquesta gran estructura que requereix un sistema d'informació geogràfica, i tots els socis, col·laboradors externs que vam anar a buscar per cadascun d'aquests paquets d'informació sobre els quals volíem avançar. Vam decidir que no tenia cap sentit tornar a inventar un mapa d'hàbitats o un mapa d'ocells nidificants o un mapa d'usos del sòl si ja hi havia qui els estava fent, i per tant anem a col·laborar amb ells per tal d'avançar junts en aquest camí que ens havíem plantejat. Que quin era aquest camí? No ens interessava tant, això és un mapa de vegetació, el mapa en si mateix, sinó com aquest mapa es pot interpretar i ser utilitzat en la planificació del territori. És a dir, no ens interessa tant si això és una determinada comunitat vegetal, és un determinat hàbitat, com quin és el valor que té des del punt de vista dels científics, dels experts, que ens ajudessin en cada camp a passar d'uns mapes, diguéssim, bàsics d'identificar elements a uns mapes ja de valoració d'aquests elements per intentar incorporar-los a la valoració i a la planificació del territori. Un exemple de com a partir d'un mapa de vegetació es passa a un mapa de valoració dels hàbitats, la flora i la vegetació, o com a partir d'aquests mapes que us ensenyava abans en aquell tall del territori de distribució dels ocells nidificants, com passem a valorar el conjunt d'aquestes comunitats en base al seu valor de conservació, la seva amenaça, etc., com a partir d'uns usos, d'unes cobertes, conjuntament amb el CREAF, estem intentant interpretar el territori des de l'ecologia del paisatge, des de la mètrica, des de la mira de la taca, des de la fragmentació, des de la connectivitat, com estem posant en marxa models de connectivitat per veure quines són aquelles parts del territori més permeables que us ensenyava abans, i per tant a on la incidència de determinades polítiques de gestió, de planificació poden ser més reeixides, o com des d'unes cobertes agràries intentem veure quines zones forestals, quines zones de conreus, quines zones de prat i pastura són les que socioeconòmicament són més fortes, i per tant s'hauran de fer unes polítiques diferents d'aquelles que, diguéssim, socioeconòmicament són dèbils, i per tant pot ser molt fàcil que es transformin i passin, per exemple, a ser ocupades per la urbanització. I d'aquí es generen multitud de cobertures de valoració del territori, des del punt de vista dels hàbitats, del punt de vista de la fauna. Simplement us poso alguns exemples, i fixeu-vos que evidentment no tot és valuós sempre i no tot no té valor sempre, sinó que tot és molt més complex. Hi ha zones que tenen valor per una determinada cosa i zones que tenen valor per unes altres, i per tant la nostra feina és saber combinar adequadament aquesta informació. Això és un punt de vista de la fauna, del punt de vista de la connectivitat, en aquest cas també per un grup faunístic, o des del punt de vista aquest que us deia de la fortalesa socioeconòmica dels espais naturals per la seva naturalesa, producció agrària, pastures, forestal, etc. És a dir, això seria la informació de base, que com l'estem utilitzant? Doncs bàsicament a tres escales. Com a Diputació, evidentment, la nostra feina bàsica és donar suport, donar assessorament, recolzar els municipis en el desenvolupament de les seves funcions, i en aquest cas en l'anàlisi, la valoració, i si s'escau la planificació o la gestió d'espais lliures a escala municipal. Simplement alguns exemples de municipis que durant aquests darrers 3 anys aproximadament s'han adreçat a l'àrea d'espais naturals demanant
assessorament, demanant suport amb algun projecte municipal vinculat a espais naturals, i simplement exemples de com en alguns casos el que fem és incorporar aquesta informació a l'escala corresponent en revisions de planejament, per exemple, que és una cobertura més que utilitzen al moment de fer la revisió del planejament, com podem anar més enllà i prèvia petició fer el que diem les diagnosis o les anàlisis territorials, com veieu, a més amb un format que no passa desapercebut. Això és un mapa que vam fer amb el CREAF de distància al veí més proper, que potser no ha servit gaire per interpretar el territori, però ha donat unes portades molt guapes, i que tenim pendent fer corbates, això sí que de cara a la següent etapa hem de fer corbates amb aquest disseny. Bromes a part, aquestes diagnosis el que busquen és ser molt sintètics i anar a oferir informació útil als ajuntaments, a dir, escolteu, quins són els 4, 5, 6, 7, 2 espais de major interès al vostre municipi, aquest i aquest, quines són les dinàmiques que s'estan produint, com es pot incidir des de la planificació o des de la gestió per millorar aquests espais, no? I aquí algun exemple de les fitxes de síntesi que oferim com a sortida d'aquesta diagnosi, i altres exemples de municipis que han volgut anar més allà, com el cas, el primer va ser Viladecavalls, per això el poso, com a partir d'aquesta diagnosi, des de l'Ajuntament es va posar en marxa un pla especial de protecció de caire municipal per protegir en aquest cas la Serra de Collcardús, que va donar lloc a un projecte que està aprovat definitivament, que seria un espai protegit des de la lògica dels parcs, us ensenyat abans, però d'escala municipal, no? Seria una mica la culminació d'aquest procés cada cop més intens d'implicació d'un ajuntament en la protecció, la planificació i la gestió d'un espai natural. Un segon exemple, la revisió del Pla Especial del Parc del Montseny, que es va aprovar definitivament l'any passat, i que també la informació geogràfica, en aquest cas evidentment complementada amb estudis més de detall, va servir d'una banda per plantejar un model de zonificació interna, d'àmbit, és a dir, a partir d'un estudi del perímetre, quines eren les àrees que s'incorporaven al nou pla especial, i com internament aquesta lògica també una mica replicant aquell concepte de l'ecologia del paisatge, de com les zones de màxima protecció, que serien les reserves naturals, les relligem amb una àrea de gran interès, amb aquesta forma després envoltada per la zona d'interès natural, és a dir, buscar una mica aquest projecte en el marc d'aquest concepte de l'ecologia del paisatge, i com, des del límit cap en fora, també es va analitzar la perifèria d'un punt de vista més ampli per veure quines eren les zones de major interès per la connectivitat del Montseny amb els espais protegits de la perifèria, bé sigui cap al nord a través dels connectors de Sant Hilari i de Viladrau cap a Guilleria Sabassona, a través de la zona de Montmany cap a Cingles de Bertí, o a través de tota la zona aquesta del Baix Montseny, de Gualba, etc., cap al Montnegre, cap a la Vall de la Tordera. És a dir, com ens va avançar amb aquest concepte que els espais protegits no han de ser peces aïllades, sinó que hem de buscar assegurar al màxim la connectivitat, la continuïtat, la permeabilitat del seu entorn immediat. I el tercer nivell seria la participació, que també ha apuntat el diputat en la presentació, que hem pogut tenir en l'elaboració del Pla Territorial Metropolità de Barcelona, com a partir d'un treball, una anàlisi, una reclassificació, una combinació de cobertures, hem arribat a analitzar la regió metropolitana des dels espais d'interès per la flora i la vegetació, des dels espais d'interès per la fauna, vinculat a diversos ambients, a diverses tipologies d'hàbitats, un model de connectivitat similar al que ensenyava el Joan abans per la regió metropolitana, o des del punt de vista dels valors socioeconòmics vinculat a l'activitat agrària a la regió metropolitana. Posant tot això en una coctelera i després de diversos assaigs i errors, va sortir aquell mapa que us ensenyava al començament per visualitzar aquesta interpretació del territori com un sistema, la identificació dels valors, la interpretació de la regió metropolitana que fèiem des dels espais naturals, és a dir, quines zones en verd són les zones de gran interès intrínsec per la flora, per la vegetació, per la fauna, etc., com en aquest color marró les zones d'interès agrícola, o amb aquest lila les zones complementàries d'interès per la connectivitat, per donar solidesa en aquesta matriu que estem parlant. I això va servir de base, en gran part, per la proposta del sistema d'espais oberts, aquesta, perdoneu, encara és la del projecte, no està actualitzada, però que bàsicament protegeix més del 70% de la regió metropolitana de Barcelona amb aquesta categoria de protecció especial pels seus valors naturals, ambientals o agrícoles, en el cas, per exemple, de la Plana del Penedès. Això són les dades de l'abans i el després. Abans del Pla Territorial teníem un 30 i escaig % d'espais de protecció especial, bàsicament
bàsicament el Natura 2000 més alguns plans supramunicipals, i que passa aquest més del 70% de protecció especial dins del Pla Territorial Metropolità, que no és idèntica la correspondència, però veieu com el que seria el sòl no urbanitzable ordinari, diguéssim, que no té una protecció especial, que era de més del 40%, doncs ha quedat reduït a un 4,5%, que és el que anomena protecció preventiva, i que es podrà desenvolupar dintre d'una sèrie de paràmetres i d'avaluacions. Només l'exemple del pla territorial, i també, ja per acabar aquest treball amb aquesta escala, com tota aquesta informació del Sitgell va ser clau per l'avaluació ambiental estratègica del pla territorial. D'acord amb la directiva europea d'avaluació es va fer una avaluació ambiental molt extensa, intentant arribar a totes les visions diferents dels espais naturals. Aquí és quins eren els ambients que estaven poc protegits, amb els espais diguéssim que ja estaven protegits prèviament i que han significat un major creixement d'espais protegits, quins hàbitats de valor no estaven protegits i s'han protegit amb el pla territorial, el mateix per la fauna o el mateix per aquests espais que els comentava de gran valor socioeconòmic. Simplement aquesta taula que vol reflectir és com el pla territorial s'ha passat de tenir protegit un 30 i poc a més d'un 70, però com, per exemple, a les hàbitats d'interès pels ocells nidificants només hi havia protegit escassament un 30% i s'ha passat a un 75%. Per què? Perquè bàsicament s'han protegit espais agrícoles, s'han protegit espais oberts de plana, que eren els menys representats en la xarxa d'espais protegits i que han representat un salt molt important en alguns ambients. El mateix que s'ha fet per les peces on s'acumulen els sòls no protegits de forma especial i que per tant pot ser que en un futur es transformin en el marc d'aquest pla territorial, també s'han analitzat en detall i per cada àmbit es plantegen una anàlisi, una síntesi de quins són els valors que tenen aquestes àrees i com, en cas que s'arribin a desenvolupar, s'hauria de fer de forma que la implantació de noves infraestructures o de creixements urbans malmeti al mínim aquests valors que ja hem identificat. Evidentment això farà falta un estudi més de detall, però vol ser un punt de partida per tal que el dia que es pugui transformar aquests sòls es puguin fer ja amb una informació de base. Amb tot això, i ja acabo, què representa per l'àrea disposar d'aquest mapa de cobertes, i com els deia és una mica fer ciència-ficció en el sentit de dir, si haguéssim tingut aquest mapa de cobertes quan fem una diagnosi municipal o quan revisem un espai, un parc, o quan haguéssim fet un planejament territorial, com ens sembla que l'haguéssim pogut utilitzar, perquè això fa una setmana que el tenim i per tant encara no l'hem aplicat. Aquest és el mapa que hem tingut ocasió de veure i com en aquestes 3 escales que els explicava ens pot resultar de gran utilitat. D'entrada, a escala municipal. És evident que fins ara treballàvem amb la foto, diguéssim, amb la darrera imatge de la realitat d'un municipi, i a partir d'aquí intentàvem valorar què és el que succeïa amb els espais naturals que restaven, etc. Però resulta evident que a escala municipal la dinàmica, el salt, la transformació dels darrers 50 anys ajuda molt a entendre què ha passat, no només on som, sinó què ha succeït, des de qüestions que vèiem de transformació dels conreus de la perifèria de les zones més planes, com alguns creixements en zones ja de més pendent, ens pot ajudar molt a identificar certs processos i de dir, escolteu, això hauríem de revertir-ho, o aquest procés ha estat una ocupació realment endreçada i molt lògica d'acord amb la capacitat del territori, etc. Doncs un exemple d'un nucli que ha crescut tant en zones planes de conreus com també s'ha enfilat cap a zones forestals de més pendent, o un altre exemple, en aquest cas de la costa, on el que ha succeït és que el nucli ha crescut en zones de conreu de la perifèria, i el que ha passat és aquest abandonament dels conreus que ha provocat aquesta afforestació en zones de muntanya, i en les quals podem diferenciar aquests boscos més antics o més vells d'aquests boscos més recents, més productes. És a dir, que ens aportarà aquesta visió dinàmica de què està succeint en un determinat municipi més enllà de la imatge estàtica que teníem fins ara. En el cas d'una revisió d'un parc, i ens hem plantejat la revisió que s'està fent actualment del parc del Montnegre i el Corredor, exemples també com aquesta comparació del 56 amb el 2007 ens pot permetre identificar aquests boscos madurs. En aquest cas, per exemple, els boscos més singulars de l'àmbit del Montnegre serien els caducifolis, castanyeredes i rouredes. Aquí tenim identificats aquelles castanyedes, aquelles rouredes que fa més de 50 anys que són castanyedes o rouredes, i que per tant des del punt de vista de la biodiversitat, de la maduresa, és de ben segur que són peces molt especials que dintre de la planificació d'aquest espai hauran de tenir un tractament
molt singular, no? O, a l'inrevés, què ha passat amb els conreus, amb els prats, amb les vinyes, i com podeu veure, amb aquest color carbassa, marró, no sé com es veu aquí, és tot el que s'ha arribat a abandonar en aquestes zones del Maresme. Realment és impressionant la quantitat d'hectàrees que s'han arribat a abandonar i que actualment doncs, són prats, són matollars, són boscos, i com en l'interior de l'àmbit actual del Montnegre és molt menor, perquè de fet ja hi havia molts menys conreus, eren conreus amb clariana, enmig de les pinedes, dels alzinars, de les rouredes, però que fins i tot aquí dins també la majoria s'han abandonat, són clapes de conreus que s'han anat abandonant durant els darrers 50 anys. És a dir, de ben segur que aquesta imatge ens pot permetre plantejar polítiques actives d'intentar recuperar aquests espais oberts, aquests conreus de cara doncs, des de la millora de la connectivitat, des de l'increment de la biodiversitat associada en aquests paisatges de conreu i de bosc, des del punt de vista socioeconòmic, quines són aquelles peces que és més fàcil recuperar perquè han estat conreus tampoc fa tants anys, perquè ja hem vist que 50 anys no és res. O, evidentment, quins han estat els processos de transformació cap a sols urbans, cap a infraestructures en els darrers 50 anys, que si bé dintre del parc han sigut doncs, molt puntuals, però que ens dona imatge, sobretot a la perifèria, d'on hem d'intentar alguna política d'encaix d'aquest espai, no? I finalment, què ha passat en aquesta regió metropolitana, més enllà de les dades que ja ha donat el Joan, doncs per aquests 70% de sòl de protecció especial, què ha estat passant en aquest espai que ara és protegit i que hem de veure com s'hauria de planificar o com s'hauria de gestionar? Doncs el que ja comentàvem, per exemple, com la major part dels boscos, aquest 84%, eren boscos que ja ho eren l'any 56, boscos madurs, i de fet els grocs són bàsicament les àrees on hi ha hagut incendis forestals i el bosc encara no s'ha recuperat. És a dir, això ja ens marca dintre d'aquests sòls de protecció especial uns boscos madurs d'uns boscos més joves o més nous, no? O en el cas dels conreus, només el 50% dels conreus són conreus que ja estaven l'any 56 i bàsicament doncs, sota tota la zona doncs, del Penedès o del Baix Llobregat o algunes àrees del Penedès, i veiem com s'han produït aquests fenòmens, tenim mapificats, identificats on s'han produït aquests fenòmens de recuperació del bosc a costa de conreus, o com són en groc aquests conreus abandonats molt recentment, que només en aquell moment són prats o poden ser matollars, espais oberts, i que per tant doncs, podrien ser espais a recuperar en els propers anys. I finalment, l'última, doncs, el que ha passat amb aquests matollars, que també comentava abans a prats i matollars, que els matollars que ja eren matollars l'any 56 serien bàsicament aquells llocs on climàticament toca que hi hagi matollars, sigui pel sol, per les condicions de clima, com pot ser el Garraf o com pot ser les zones del Pla de la Calma o les zones culminals del Montseny, mentre que la resta estem veient com estan sent progressivament, diguéssim, estan evolucionant cap a estadis successionals més madurs i per tant estan passant amb aquests 40 i tants % de boscos joves que veiem abans. És a dir, informació dinàmica, informació de procés, que de ben segur que quan disposem d'una anàlisi més detallada, que segur que en els propers anys és el que ens toca fer, serem capaços d'incorporar-la amb aquesta feina que us he ensenyat. Que per anar a qüestions pràctiques que segur que interessen a molts de vostès, aquestes dades, doncs, com ha dit també ja abans la Josepa, està disponible al Sitmun, es pot visualitzar i consultar el conjunt tant de l'ortofoto com del mapa del Cobertes, i les descàrregues en aquest moment els municipis, igual que en la resta de cobertura Sitmun, poden descarregar-se a l'àmbit municipal i aquest buffer de 2 quilòmetres al voltant, i per internet, és a dir, per usuaris externs a l'àmbit municipal, prèvia petició a l'OTPAT, veurem si es pot subministrar la informació de cara a projectes de gent que tingui equips, que tinguin centres que tinguin interès en aquesta informació. I també, com també s'ha comentat, Geoserveis, a través de l'ID Barcelona, es pot enllaçar i descarregar o visualitzar o consultar, descarregar en aquest cas no, visualitzar i consultar això mateix que dèiem a través del Sitmun. I per acabar, també, i ara què, no? Com deia el Joan, ens toca treure l'ISUC,
conjuntament, uns amb un vessant més de recerca, uns altres més d'aplicació a la planificació i a la gestió, per extreure el màxim de suc amb això. Però també, en el nostre cas, i com diria el Guardiola, pensar ja en el proper partit, que és continuar cap a tota aquesta àrea, que de fet és el que ja estem fent a l'oficina i també s'està fent ja al CREAF, és aconseguir en el menor temps possible, en funció de la disponibilitat de moltes coses, disposar d'aquest mapa de cobertes pel conjunt de la província i estendre tota aquesta informació i aquesta diagnosi que hem estat explicant no només a la regió sinó al conjunt de la província de Barcelona. I res més, moltes gràcies.